Davant d'una situació d'emergència sanitària, social, política i fins i tot econòmica com la que estem visquent, és inevitable la preocupació que tots tenim en aquests moments i la dificultat per gestionar aquesta gran incertesa del moment present. Els historiadors i els historiadors de la ciència en general no tenim una solució màgica per solucionar el problema, però sí que coneixem altres crisis que s'han produït en el passat de característiques semblants en aquesta i que segurament ens podrien ajudar com a mínim a relativitzar, a comprendre millor quina és la situació i fins i tot ajudar-nos a prendre decisions de cara al futur, a dissenyar estratègies per sobreposar-nos i per superar aquesta situació tan dramàtica. De fet, aquestes epidèmies, aquestes crisis sanitàries, les famoses pestes, tenen una llarga trajectòria històrica i han estat molt importants fins i tot en la manera com les societats en el passat s'han reorganitzat i s'han transformat en moments crítics. Només cal pensar, per exemple, en la famosa pesta negra del segle XIV o en la crisi, per exemple, de la ciutat de Londres al segle XVII o amb la famosa grip anomenada espanyola del 1918 al final de la Primera Guerra Mundial. I podríem trobar molts altres moments en els quals aquestes emergències s'han produït. Hi ha alguns elements comuns per això entre aquest passat i la situació del present. Els experts, els científics, els metges mai solen tenir prou autoritat com per imposar els seus criteris, perquè mai es tracta d'una qüestió científica o mèdica absolutament aïllada, sinó que sempre està interrelacionada amb qüestions polítiques, econòmiques, fins i tot culturals, fins i tot de valors, de visió del món, des de concepcions més religioses fins a respostes més pragmàtiques i tècniques, com podrien ser el tractament de l'aire, l'aigua, etc. En cada moment d'aquestes crisis sempre hi ha debats i incertesa, controvèrsia entre els experts. Són crisis, per tant, que ens mostren com la política, la ciència, l'expertesa, la tecnologia, la cultura, la societat, estan molt més lligades del que podríem pensar. A Londres, per exemple, al segle XVII, després d'una gran pesta, el 1665, i després d'un incendi posterior que va eliminar gairebé una cinquena part de la població, es van plantejar grans canvis urbanístics, fins i tot en la manera de concebre les ciutats, que després van tenir una gran importància en la manera com les nostres ciutats industrials han estat organitzades i dissenyades i com les polítiques de salut pública s'han desenvolupat en el nostre món industrial fins a arribar pràcticament en el present. És a dir, les crisis són complexes, plenes d'incertesa, de debilitat, de confusió de vegades, de col·lapse d'un determinat ordre, però sempre permeten un espai d'esperança per a la construcció d'un nou ordre que pot, en certa manera, modular i fins i tot superar les contradiccions de l'ordre actual que estem vivint, que en el fons lliga d'una manera molt clara crisi sanitària, crisi política, crisi econòmica i també crisi ecològica amb el model de creixement que hem desenvolupat en l'últim segle.